El fet de cantar amb molta sinceritat em feia que quan vas començar a fer cançons jo no en reconeixia en altra llengua que no fos en la que jo somia. No li trobo un perquè a que la gent no pugui expressar-se en la llengua en la que se sent més identificat. No és un motiu com per a que no siga una elecció en la meva vida. No es pot estimar allò que no coneixes. Per tant, el territori, a mesura que vas descobrint-lo, el dones compte dels matisos, de les peculiaritats, de les diferències, de quines coses el vinculen, entendre que som molts xicotets que podem aportar o traure la millor part de nosaltres per aportar alguna cosa en la vida, però que hem de respectar moltíssim la manera de veure el món d'altres persones perquè el món és gran. Que el més natural és ser diversos i és algo que no cada dia veiem que és més difícil d'entendre, no? És a dir, l'altra opció de la discussió contínua, de l'odi constant, de la crispació que estem aportant socialment, no té cap tipus de sentit. El meu missatge, malgrat que de vegades parlen de coses delicades i intente fer alguna crítica constructiva en els missatges i en les cançons, la finalitat sempre, o almenys el meu propòsit, és pacífic i és calmós. Tingueu en compte com funciona avui en dia la música. Si tens plataformes que ens posen a predisposició un ventall de possibilitats brutals i el que fem és l'escolte, de vegades no l'escoltem tota la cançó, altra. És com una cosa, com si tinguérem el dret, no? Fixa't, com igual que prens la llum de casa i s'encén la llum, doncs ahir darrere n'hi ha un faenón. Bé, i tornem així al nostre raconet, el de Sense Pressa, un raconet que hem creat així en Caixa Ontinyent per a conèixer a gent rellevant de la nostra terra, de la nostra terreta, que diguem així amb molt de carinyo i molta estima. Parlem de molts temes, jo crec que ara és moment de parlar de cultura, de parlar d'art, de parlar de música i de tot això podem resumir-ho dient que anem a parlar d'Andreu Valor, un cantautor valencià que és conegut arreu del nostre territori i que està compromès moltíssim ja no sols amb la nostra llengua, sinó amb la nostra cultura, les nostres tradicions, les nostres arrels, els nostres autors. Bueno, i vaig a parar ja, perquè jo crec que el millor que podem fer és conèixer-lo, saludar-lo directament. Andreu, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, jo he fet una presentació una miqueta aixina, molt, no sé com dir, a grandes rasgos, que se sol dir en castellà, però a mi m'agradaria que Andreu em diguera qui és realment Andreu Valor. És una pregunta difícil de contestar, així també sintetitzant-ho tot molt, no? Perquè em considero una persona molt normal. El que sí que és cert és que la passió m'ha portat a desenvolupar en aquests anys una professió que també és més visible i el que tu dius, al final la gent un poc el coneix per aquesta vessant també més artística, si li vols arribar a dir, encara que jo sempre he diversificat el món de la cultura en dos vessants, l'artisteo, la gent que de per si porta en les venes, que és una persona que és vàlida per això, i l'altra part que és la part treballadora, la curranta, la que igual no té aquesta part tan artística, però a base de contundència i de treball també té un poc el seu raconet. I ahí és un poc on m'ubique amb més comoditat també. Així que entenc la cultura com una eina també de transformació. Jo era una persona molt tímida i crec que aquest món de la música m'ha permès obrir-me un poc més, m'ha permès la facilitat d'intentar expressar-me amb més comoditat. I això és un poc el preàmbul que més importància li dona a aquest fet de la música, ser capaç de poder expressar allò que sents en paraules en la música, que ja saps que la música també té el seu poder, i tractar d'evolucionar, ser millor persona, intentar parlar d'un contingut que parla de la meva realitat, del món on m'ubique, molt arrelat al territori, que crec que és una cosa que no està massa de moda perquè normalment la tendència és ser molt massiu, parlar de coses molt universals i jo crec que en la meva decisió de ser més sincer possible crec que quan més arrelat estàs a un territori com que més exclusiva és el que pots arribar a aportar, sobretot d'una cultura tan peculiar i xicoteta com la nostra, però immensa alhora. Així que una persona que intenta passar desapercebut en el seu dia a dia, però que sí que intenta treballar de valent en una professió que li apassiona i que intentaria que no baixar mai d'un escenari i seguir avançant i compartint les històries que tanta vida i tanta il·lusió en donen. Estem parlant d'un Andreu que a banda també és pare de família, amb inquietuds, defensor de les causes justes. Vull dir, com es pot conjugar la part artística de cantautor amb la part personal, amb això, ser pare de família, la logística de la família del dia a dia? Sí, bé, no és fàcil, sobretot perquè en tinc tres xiquets en aquest àmbit, com que és una miqueta així també complex conforme anem avui en dia en el dia a dia. Jo crec que és qüestió de prioritats.
També és cert que un poc l'eclosió del projecte m'agafa un poc gran, per tant, les idees molt més clares, molt més madures, no? Al principi jo crec que qualsevol aspecte així de, almenys en aquesta professió, pujar d'un escenari, doncs, quan més gran és l'escenari, quan més llum, pareix que siga la cosa més... I a mi em passa tot el contrari. Si tinc la possibilitat de tocar a prop de casa, el privilegi es multiplica, no? Reste o invertisc el temps que necessite justament en fer el que m'apassiona, però tinc un equilibri també vital en intentar estar a prop de la família per criar o estar a prop d'aquest creixement que t'aporten els xiquets també, no? I bueno, com que totes les passions les tens una miqueta més compensades. Així jo crec que és una professió més fàcil. De tant en tant, l'any passat tinguérem opció a poder viatjar a Canadà, estiguérem a Berlín, i són oportunitats que no negue que són molt passionals, no? Però jo m'imagino que això setmanalment té que ser molt dur també, no? I és una cosa que, bueno, no s'ha donat perquè, ja el dic, és un projecte també més minoritari, tot i que portem l'any que ve farem 20 anys sobre els escenaris d'una forma més directa únicament en aquest projecte, i és apassionant cada un dels concerts, no? Així que dure. I per tant, per favor, que dure molts anys. Anem a començar pel principi. Molt bé. Perquè, clar, Andreu és una persona molt arrelada al seu territori, conforme estàs comentant. Conta'm, on vas néixer, quins records tens de la teua infància, si n'hi ha algun lloc que tu digues, és que és pensar en quan era menut i el meu cap em porta a aquest lloc en concret. Bé, jo soc de Cocentaina, fins a fa 20 anys aproximadament que vaig començar a viure al poble del costat, a Muro. Tot girava al voltant una miqueta de la meva localitat, els amics, la família i demés estan ubicats allà, no? Una persona jo crec que molt comuna, molt esportista de jovenet, molt curiós en la rama estudiantil que vaig agafar, que no té res a veure en la que finalment s'ha centrat, que era en empresarials, no? Ah, molt bé. Cocentaina, al final, saps què passa? Que al viure 20 anys fora d'ella, sí que és cert que qualsevol motiu que ens retorni al poble és un motiu emocional. En breu serà la Fira de Tots Sants, és un lloc que m'encanta perquè sí que és cert un entorn que ostres, em transporta a la infantesa perquè té una olor peculiar. Quan ve la fira, passa alguna cosa molt peculiar en el poble que fa olor a fira. I és una cosa que ho he parlat a voltes en els amics i dic, ostres, com es nota quan estàs fora del poble, quan tornes i és aquesta època, com que n'hi ha un aroma peculiar que conjuga una miqueta aquests records i és una fase que m'agrada moltíssim, no? Però després, jo que sé, tota la Mariola, que és un lloc on jo de jovenet solia perdre molt, primer per a fer esport i després una miqueta per a buscar possiblement inspiració i demés. Soc molt a l'hora de crear m'agrada molt la quietud, no? I la muntanya, que la tenim molt a prop, la veritat és que és un dels llocs sempre privilegiats que encara continuo visitant, no? I que fan que no s'hagi trencat un poc el nexe d'unió en la localitat d'on provinc, no? Que bé, és que m'ha agradat molt el tema de l'olor a fira. És que ho diguem d'una manera molt metafòrica, però és que és real, és que fa olor a fira. Sí. És cert. Intentava pensar en alguns matisos més que pogueren donar-te un poc com a informació. Hi ha algunes placetes que jo recordo de menudet i són molt arrelades a les amistats i demés. Però esta la tinc jo amb molt de carinyo, aquest matís que em recorda molt al poble i que intenta sempre, de fet, mira que benvingudes siguen totes les propostes de fer concerts, no? Però quan ve la fira, si em toquen la fira i no tinc opció a passar, com que em pega un poquet tort, no? Sinó que intento sempre guardar-me un ratet per a recuperar una miqueta aquesta real i que no falta almenys algun dia la visita. I a més en els xiquets i tot, és que és un convoi, és un plan familiar. Bueno, i en el tema musical, recordes quina música escoltaves a ta casa quan eres menut? Bé, ha sigut molt variat. El que sí que és cert és que em dono compte perquè he de dir que llegia prèviament quines eren un poc les preguntes que anaves a fer-me i jo dic, a veure, Andreu, pensa un poc que clàssicon era de jovenet. Tampoc volia no, al contrari, sí. M'has obert la possibilitat de pensar realment en temps, no? I intentar buscar, i era molt clàssicon, els cantautors eren molt clàssics també, perquè mira que ara m'agrada justament la part una mica que trenque en la quotidianitat o en el més clàssic, m'agrada més la persona que s'arrisca, que experimenta, que tinga una profunditat i un equilibri entre la lletra i la música, no? Però que siga atrevit també, no? I res a veure en el meu origen d'allà, no? Jo que s'escoltava molta música espanyola, després cantautors des de Silvio Rodríguez a Llach, a Serrat, vull dir-te, ja eren clàssics en aquell moment, mentre els meus amics escoltaven alguns ja heavy metal, jo encara em pegava més per la part més clàssica, no?
Però ara, com que, no sé, és una fase que no vaig descobrir tant i estic fent-la ara també, no? I estem un poquet intentant eixir de la zona de confort també. Al final, jo sóc qui soc, no? Però jo crec que la tendència a fer fusió en la música està molt de moda i crec que és necessari perquè enriqueix molt els matisos d'agafar pinzellades de tot el que puguis arribar a escoltar. No? I que al final, com se sol dir, en la música ja està tot inventat, diguem. Ara queda buscar noves conjugacions, diguem, o noves mescles que puguen donar aquest puntet d'innovació. A qui escoltar, Andreu Valor? Pues mira, ara estic escoltant, hi ha un parell de cantautors que m'agraden moltíssim, són irlandès, un irlandès i l'altre és londinenc. Rupains és l'anglès i Damien Rice, ell és més conegut, el que passa que sí que és cert que és una espècie de folk així un poc més nord-europeu. Si no t'agrada igual aquest tipus de música, però bueno, van estar en València si fa molt poquet, plenen escenaris, són cantautors a la nova usança, no són tan clàssics com els que estava comentant abans, no? I jo crec que porten molta profunditat en l'origen del que és la música més orgànica, guitarra, veu i un missatge molt contundent, no? Però després transformen algunes cançons d'una forma molt moderna que crec que encaixa molt bé i és el que a mi m'agradaria un poc també perseguir, no? I adaptar als projectes. Estàs buscant també noves vies, investigant noves vies per a evolucionar una miqueta. Jo m'ho apunte perquè a mi m'agrada molt això, després escorcollar una miqueta. Molt bé. Anem a parlar una miqueta també ja dels teus orígens ja en el món de la cançó. Vull dir-te, en quin moment decideixes i dius, mira, és que a mi m'agrada la música, jo vull fer música, jo necessito expressar-me a través de la música? Bé, com t'he dit abans, jo crec que és paulatinament. Jo començo de ben xicotet, els meus pares m'apunten a bandúrria. Fixa't tot l'entramat d'instrumentació que he pogut passar, però com que no estava jo tan còmode en un instrument tan clàssic, que ara estem incorporant-lo, però imagina les voltes un poc de les coses de la vida. Però en aquell moment, com que era més habitual, intentar aprendre guitarra o piano, que és el que jo a posteriori em vaig apuntar al conservatori, i poquet a poquet anava evolucionant en aquest món. Jo músic de banda no he sigut, però sí que és cert que passava per les escoles de música de les bandes, en Cocentaina n'hi havia dos, i en una anava al mestre de guitarra i en l'altra anava al mestre de piano. Perquè ningú s'enfadara. Bueno, curiosament va ser així i en els anys després va ser un projecte que es diu Banda Autorium, que era un projecte adaptat a música de banda sinfònica, i m'ho va proposar una de les bandes del poble, però en una cançó vas convidar un solista de l'altra banda amb la millor de les intencions de justament vincular aquest desig. Jo soc arriscat en aquest sentit. A mi, si hi ha alguna cosa que m'identifiqui, jo soc molt pacífic. És a dir, jo, què és el que desitjaria avui en dia? La pau. Però a més, jo crec que ara més motiu que mai per el que està passant, però sempre he vist que sempre poden tindre diferències i disparitats, però no entenc que això es perpetui en el temps. No ho entenc. I jo me la jugo sempre. Així que vaig apostar per això i en aquest moment, ahir va... Va eixir bé? En aquest moment sí. No sé si a algú no li va sentar bé. Desitjaria que no fos així, saps? Vull dir que l'aportació és intentar sempre donar un passet i estar al capdavant de coses que lleven pes un poc als conflictes. Però tu ja saps que la rivalitat en bandes en un poble que tampoc ho entenc, perquè al final som músics, tenim tots la mateixa passió, però existís, mira, no sabem per què, però existís. I tu vas portar a un solista de l'altra banda. M'agradaria que algú ho argumentara, perquè jo entenc que n'hi ha diversitats d'opinió i que segurament cada un té la seva part de la raó i que... Però ja està, una vegada ahir n'hi ha que respirar un poquetet i seguir convivint en la vida i que el més natural és ser diversos i és algo que cada dia veiem que és més difícil d'entendre. És complicat encaixar per a algunes persones i mira, però bueno. Sí, però és que no és viable. És a dir, l'altra opció de la discussió contínua, de l'odi constant, de la crispació que estem aportant socialment, no té cap tipus de sentit. Així que, doncs mira, sí, ja el dic, era una forma de matitzar que el meu missatge, malgrat que de vegades parlen de coses delicades i intente fer alguna crítica constructiva en els missatges i en les cançons, la finalitat sempre, o almenys el meu propòsit, és pacífic i és calmós. En aquell moment que vas començar ja vau fer un grup, allà per l'any 2000, si no recorde mal, aquest grup després es va dissoldre, es va acabar i vas començar tu ja en solitari. En aquells moments, tu ja t'imaginaves que algun dia podries viure de la música? No, per res del món. Sí, de fet, és una cosa que encara ens sorprèn haver arribat a aquest punt. Ara fa, si no recordem, als 15 anys que estic vivint exclusivament de la música. Quan acabé d'estudiar, mon pare tenia una fabriqueta de textil
i jo m'unisc una miqueta perquè era una època on hi havia prou feineta, no? Molt familiar, molt xicoteta, no? Per a poder-la... I és una cosa que reivindique, perquè el fet d'haver passat per ahir m'ha ensenyat a ser molt escrupolosament delicat en ser justos en el col·lectiu de companys i companyes que treballem, en intentar ser una persona molt ordenada i en treballar molt per a poder portar un negoci propi endavant, no? La fàbrica, en aquell moment, que vaig començar molt bé, igual va ser entrar-hi i desgraciar la cosa, als 2 o 3 anys va vindre ja una competència de prendes que venien de l'Orient, de Xina i de més, i el sector, per una fàbrica tan familiar, va ser molt intens i difícil de mantindre. Mon pare jubila i em queda 2 anys treballant jo sol a una fàbrica que eren 10 persones, portant màquines, carregant, descarregant, fent el disseny, facturant, una visita al client, no tenia prou per a... I en aquest moment trac el tercer disc, perquè els 2 primers eren una miqueta més immadurs, anem a dir-ho així també, que ja m'havien permès fer molts concertets, però jo tenia, la meva base era la meva feina i això era com una cosa més lúdica i de més. Però en el tercer disc, en M'agrada la pluja, en aquest any faig 110 concerts en un any, que són concerts. Clar, el declive de la professió del textil i l'abans a mi no em permeten poder-ho gestionar tot, no? I al final sí que és cert que la inclusió en la fàbrica familiar era per motius d'intentar mantenir el negoci que ens havia salvat un poc a la família, no? I jo forme part també del mateix, però no era el camí més m'omplia. En veure que jo tenia un declivi i que la música va tindre un arrencament, i seguisc un poc en la música, faig un altre projecte i mentre jo buscaré una altra feina fins que, saps? Però i no s'ha donat el cas. No va fer falta. De moment no ha fet falta. Vull dir-te que he tingut la sort que tots els projectes han anat perpetuant-se de forma molt bonica. L'any passat van tornar a fer no sé quants, quasi 100 concerts en un format en quartet de corda, en un projecte que es diu Amamar tots els versos, que està dedicat a Estellers, i que bé, ja no té res a veure en aquells inicis, és un equip de treball més seriós, en gent molt professional, que t'ajuda d'alguna forma a fer que el projecte també tingui una bona visibilitat i que la gent li doni també una oportunitat. Clar, diguem que la vida mateixa ha anat portant sí, perquè no es va decidir fins només en aquest momentet de que el declive de l'empreseta era tal que no tenia massa sentit seguir en ell i afortunadament es va solapar perquè el projecte de la música que t'apassionava va començar a rodar d'una forma natural, no? Va vindre bé, va vindre bé. Ja ho crec, ja ho crec. Superbé. També volia preguntar-te, perquè clar, vull dir, tu vas començar en aquest moment la teua carrera musical, vas decidir fer-ho en valencià, vull dir-te, no vas dubtar en cap moment, vull dir-te, vas dir, és en valencià perquè jo vull que siga en valencià, veritat? Va ser així, no? Sí, bé, jo he de dir que al final ha sigut molt eclèctic en els meus referents, ara estic escoltant com el dia 2 referents que canten en anglès i demés, no? Jo mai rebutjaré la possibilitat d'aprendre cap tipus de llengua, crec que les llengües són meravelloses totes, no? El que sí que abans no t'ho havia respost, no? El fet de cantar amb molta sinceritat em feia que quan vas començar a fer cançons jo no em reconeixia en altra llengua que no fos en la que jo somia. I és una cosa que a voltes costa d'expressar, costa de que la gent un poc ho entenga, no? Perquè sempre diran, bueno, i si hagueres fet en castellà tindries potser un ventall molt més ampli, o no ho sé. Vull dir, la meva decisió era ser sincer. I la meva llengua materna és en la que jo em desenvolupe, m'he criat en els meus pares i estic criant els meus fills. Crec que també n'hi ha moments com els actuals, amb aquesta tensió arrel de la cultura, de les identitats i demés, que no acaba d'entendre i que em donen motiu com per a seguir perpetuant la possibilitat de que la meva llengua estiga viva, que es puga mantindre, que es puga seguir estudiant, que siga una llengua que abraça i que no tinga... Doncs això, que defensar la meva llengua no significa que siga a costa de cap altra, no en rebutge cap altra, la parla, la gaudís també, però sí que és cert que és una manera contundent de no assumir que no tinga la possibilitat de poder-ho fer en aquesta llengua, perquè al final, no només pel que t'he dit abans, que m'ha obert moltes portes, és que crec que no li trobo un perquè a que la gent no pugui expressar-se en la llengua en la que se sent més identificat. No és un motiu com per a que no siga una elecció en la meva vida. Simplement era, si vull ser jo i vull transmetre'm a mi mateixa, ha de ser en valencià, no?
Volia preguntar-te també, perquè moltes de les teves cançons són lletres d'Estellés, són lletres de l'Ovidi, vull dir, uau, quina responsabilitat, o sigui, s'ha de ser molt atrevit per a agarrar un text d'estos grandíssims i fer una cosa digna que realment, és que a mi... Ho has definit, i si m'ho poses així em costarà encara més contestar-te perquè sí, és atreviment, és a dir, ser conscient de la magnitud de poetes que són molt referents i agafar-los per convertir-los en cançó i intentar estar a l'alçada del potencial d'aixòs versos. Jo ho faig amb el cor en la mà perquè sí que és cert que si ho faig així i ho decidisc és perquè aquests poemes m'han captivat i aquest poeta és un poeta de capçalera que d'alguna forma és referent en la meva vida, no? Però és cert que després jo estic tu estaràs a l'alçada de poder fer... Òbviament sí, vull dir, no ho sé, n'hi haurà gent que dirà això millor s'haguera quedat convertint-se... Jo crec que, en fi, és cert que la literatura i la música han estat sempre molt vinculades, no és una cosa que jo hagi inventat, no? És a dir, qualsevol referent que puga tindre, des de Leonard Cohen, passant per els clàssics que t'he dit abans, no? Han agafat textos dels grans i han perpetuat aquest missatge convertint-lo en cançó i fins i tot de vegades descobrint poetes que si no hagués sigut per la música que s'hagueren quedat una miqueta més estancats en l'àmbit més literari, no? Però crec que bé, la intenció almenys és d'intentar seguir escampant aquesta possibilitat, no? I, de fet, jo després ho penso a voltes en gelat i a mi n'hi ha cançons que no m'arriben massa o que la producció musical no m'acaba d'atraure, però dic, ostres, que lletra més bonica, vull dir que jo sí que intento diversificar les dues coses, o dic, hosti, quina banda sonora t'has esforçat, però el missatge s'ha quedat curt, no? Doncs poden dir el mateix i les cançons poden dir que versos més bonics ha fet Estellés, la música d'Andreu no està a l'alçada, jo què sé. Jo ho he fet en bona intenció, amb molt de treball, molta constància. En este disc n'hi ha 11 poemes musicats, n'elegiria quasi 400. D'aixòs 400 vas filtrant una volta quins són els que més t'arriben, que no repetisques temàtica, que siga contundent en el seu missatge, després que jo tinga la capacitat de musicar-los, que el productor diga, aquesta música... Bueno, ahir n'hi ha una feina intensa, vull dir que no és una cosa de dir, bueno, doncs ahí estan aquests 10, no? Per tant, vull dir que dins dels gustos diversos que cadascú té la possibilitat d'elegir, està feta amb molta cura i amb molt de carinyo. No ho dubte, vull dir que... I sé que la cosa ha eixit bé. Jo sé que la cosa ha eixit bé perquè els resultats ja estan, vull dir, tens un públic superfidel i superagraït, que el segueix des de fa moltíssims anys i al final això és el resultat d'un treball ben fet. Sí, no és un públic molt massiu, però és un públic molt fidel i tenint en compte que portaria 15 anys i veure que n'hi ha gent que repeteix i que va portant fins i tot amistats o les famílies per anar fent aquesta xicoteta família que hem creat gran, això és un privilegi molt gros, no? Tingueu en compte com funciona avui en dia la música. Si tens plataformes, no vaig a dir noms, que ens posen a predisposició un ventall de possibilitats brutals. I el que fem és, l'escolta, de vegades no l'escoltem tota la cançó, altra. Com si tinguérem el dret, no? Fixa't, com igual que prens la llum de casa i s'encén la llum, o obres l'aixeta de la... Doncs d'ahir darrere n'hi ha un faenón per a poder fer... I ho fem, no? Vull dir, com que no estem acostumats a perdre temps. Per tant, el dic que la gent que no tenim un poc aquesta paciència, trobar-te un públic que continua repetint concerts, continua estant molt a prop, això és molt satisfactori, donades les circumstàncies de la poca paciència que tenim avui en dia un poc a la vida. Sí, perquè vivim en la immediatesa i ja, o sigui, 30 segons ja és molt, vull dir, ho vivim dia a dia en les xarxes socials. Jo ara, parlant amb tu, se m'ha vingut al cap, vull dir, per el tema de la gent més jove, vull dir, eres conscient de que hi haurà gent molt jove que possiblement hagi conegut a estos poetes clàssics gràcies a la teva música? Potser mai hagi llegit un poema d'Estellés i hagi escoltat la teva cançó i possiblement no sabia ni que era un poema, però després ho ha descobert i ha dit, ostres. Bé, jo fa molts anys que soc conscient d'això. De fet, n'hi ha un projectet que intentem fer en àmbit educatiu, on el fet de visitar un centre educatiu és intentar fer que la gent més jove té un altre, conforme ho fèiem nosaltres, no és una cosa pejorativa ni molt menys. Tenim altres gustos, altres tendències, altres espais que visitar, no? Són gent que sol anar a espais molt grans, festivals i demés, però l'àmbit més cultural, més com que encara no s'ha donat el cas, tant de bo la maduresa es permeta també descobrir altres llocs. I vaig decidir fer un projecte que visitar també centres educatius, que des de crear una cançó des de zero en àmbit col·lectiu a descobrir-los els referents, que d'alguna forma, si no fora també com t'he dit, per la música, igual no hagueren descobert Estellés. I bé, és una vessant que porta en pràctica que funciona d'una forma molt curiosa,
i que jo crec que és una intenció tindre un vincle educatiu cultural que d'alguna forma pugui aportar-los i obrir coneixement a altres portes d'una forma més dinàmica dins d'una escola. El poder de la música, és que no n'hi ha més. Sí. Bueno, i Andreu, volia preguntar-te com ha evolucionat al llarg d'esta carrera musical l'Andreu persona, l'Andreu cantautor? Ha hagut una evolució, òbviament. Espere que sí. Jo crec que la màxima obsessió que jo tinc al respecte de la música és aquesta, perquè jo no concebisc que la persona que puja a l'escenari és diferent a la que està a baix. És a dir, com t'he dit abans, un poc dins d'aquest món peculiar de la cultura o de la música, jo no considero un artista. Per tant, la meva part de treball no és només un treball creatiu, sinó és un treball humà també, el d'intentar madurar. De vegades reflexiono tant de les coses que dic, pots desconnectar i descansar un poquitiu i agafar les coses també conforme són, no? Em costa trencar un poquet aquesta dinàmica, sobretot quan les coses socialment no funcionen molt bé, que és una que a mi em trastorna molt, no? Però bueno, el que he intentat d'alguna forma és polir els meus defectes, que m'imagino que encara me'n queden molts, i intento d'alguna forma anar madurant-los i anar almenys sabent com reaccionar per a relativitzar les coses d'una forma més intensa. Crec que és important saber com reaccionar a les coses, no estem sempre en el mateix estat anímic i demés, i crec que aquesta part a mi m'ajuda molt. I després, que sí que és cert que la reiteració un poc de fer cançons, per un costat en tanca la possibilitat de la frescura, m'imagine, i que de vegades em qüestione com fer cançons que siguin diferents a lo que he fet fins ara o com poden arribar a donar un passet més enllà. Sort també aquests companys que m'acompanyen i que d'alguna forma diuen Andreu, anem a tirar per altra línia perquè això és una cosa que ja havíem explorat i m'ajuden molt a poder madurar en aquest concepte, però sobretot que el missatge siga més treballat, més madur, més qualitatiu. Però és que això arriba a un punt on quan tu vas... A mi quan em pregunten que gran veges sí que és, i dic, ostres, com estàs tots els dies en ells, com a que no notes aquesta evolució. Doncs m'imagino que si fèrem una reversió un poc dels projectes, veuria una diferència entre projectes més els primers i els actuals. I tant de bo la gent troba una maduresa en l'expressió, una maduresa vocal, una maduresa en l'escriptura i fer que les cançons també tinguin millor qualitat. Clar, és que al final simplement hauríem d'agafar el primer disc i l'últim i escoltar una cançó de cadascun i veuríem... Matisos ja el dic jo que n'hi ha, falta que la gent consideri que això també és un procés maduratiu Jo crec que sí. Al final, si al final les cançons formen part de la teva vida, reflecteixen tu en la vida diària també, qualsevol canvi que tu t'hagi afectat, òbviament estarà reflectit, encara que tu potser no ho veges, però en aquest moment sí que ho vas transmitir d'alguna manera. Andreu, conta'm, ara ja en confiança, Vinga, va. Sempre te l'he tinguda, Sí, home, no ho dubte, però això ja és com una... Anem a fer així declaracions, coses importants. Encara et fiques nerviós abans d'un concert? Menys, però n'hi ha coses que sí. Inicis dels projectes sempre m'imagino que el dubte a tindre un projecte consolidat el fa sempre estar en moltes coses en el cap. El que sí que és cert és que aquestes pessigolles que tens internes continuen, però conforme abans m'afectaven i em condicionaven a estar a gust i a transmetre millor, com que ara les tinc un poc a favor, i es converteix en una adrenalina super... Super sana i necessària. Sí, i a més molt passionada. Este diumenge tinguérem un concertet al Teatre Micalet, que és un lloc que a mi m'encanta perquè és el públic molt proper, aquesta essència que a mi ens troba molt identificat en aquesta manera de fer concerts. I feia molt de temps que no sentia això, i és molt bonic trobar-te aquest respecte cap al projecte que fas per a que la gent que el dona el seu temps i l'oportunitat de compartir allò que eres a través de la música sigui del seu gust. N'hi havia com un feedback molt màgic que va ser extraordinari, que fa sentir-te això, que comences una miqueta amb aquest respecte d'adaptació, però a la segona cançó ja la cosa ve de cara i és una cosa molt... És que m'encanta perquè és que estic veient que t'emociones conforme vas contant. És guai. I a més és que el que diem, no per omplir un estadi és més gran el concert, no sé com dir-te. No sé si estaràs d'acord amb mi que el concert en petit comitè de vegades, quan menys persones hi ha, com que més responsabilitat tens, no sé com dir-te. Jo crec que és més difícil quan més íntim és, perquè tot és molt directe, com que no n'hi ha marge a l'errada tampoc, però jo no vull negar que evidentment la gent que ompli els escenaris és perquè tenen alguna que a la gent li apassiona i li motiva, i això té que ser brutal. Quan hem fet algun concert, recordo farà 4 o 5 anys fer un concert en la plaça de Bous de València amb altres artistes,
i estava a tope, i clar, és una sensació també molt gratificant, però sí que és cert que la magnitud, com a que acabes perdent els cabells, no? I que no fa tant efecte com quan tens un concert amb 50 persones a 1 metre de tu, no? Que creues mirades, és que realment... Són molt més... A mi em resulten més complexos, això. I si veia el teu ambient familiar o amics, tierra trágame, perquè són superdifícils per a mi, molt difícils. Això no va preguntar-te... Jo em trobo molt més còmode quan veig alguna cara coneguda, però no massa, saps? És com que t'has de guanyar un poc la confiança d'aquest nou públic, o no coneixes tant a aquestes persones, perquè quan són molt properes com que em condiciona molt. Sí, el meu subconscient... Van a jutjar-te! Sí, no sé, m'imagino que el subconscient diu, bueno, jo el conec ja, que està contant-me, si jo ja sé massa tot el que pot arribar a dir, no? Però no sé per què, són cosetes curioses. El que no va preguntar-te, els teus fills o la teva família, solen anar als concerts o millor no? No, benvingut siga qualsevol persona que tinga ganes de vindre. Ells tenen en compte que si faig al final 60-70 concerts, cantant pràcticament les mateixes cançons, contant les mateixes anècdotes i demés, jo puc entendre que cadascú ha de tindre el seu temps. Quan ve el cap de setmana, cada un ho necessita també, però venen molt. Sobretot venen, i ho fan voluntàriament els xiquets també, no? On de fet, Pau, que és el major, no? Ell ha crescut enganxat a la cama i venia a molts concerts per motivació pròpia. Però passava molt de temps al costat dels tècnics. Doncs ara pot fer-te un bolo de tècnic d'il·luminació manejant els robots, que jo no sé ni com ho fan, no? Clar, ha crescut entre els joves que capten també la tecnologia, no? I colze a colze amb els tècnics, com que, bueno, i li agrada molt la part tecnològica, i és una cosa que també me n'alegra, no només per compartir temps amb ells, sinó que alguna cosa li ha aportat, més enllà també de conèixer pobles, conèixer gent, que això és una cosa que a mi m'apassiona molt, no? És a dir, no es pot estimar allò que no coneixes. Per tant, el territori, a mesura que vas descobrint-lo, el dones compte dels matisos, de les peculiaritats, de les diferències, de quines coses el vinculen, i això és el que em fa també entendre que en aquest món jo crec que ens compliquem molt la vida quan volem fer-nos un poc difícil les coses, no? Crec que és motiu de tindre en compte, entendre que som molts xicotets, que podem aportar o traure la millor part de nosaltres per aportar alguna cosa en la vida, però que hem de respectar moltíssim la manera de veure el món d'altres persones, perquè el món és gran. Però és que al final jo crec que, i això ja és una valoració meva, vull dir, en el moment en què tu comences a veure món, i no estic parlant d'anar-te'n fora d'ací, fora ni de la comunitat, no, o sigui, a casa nostra, vull dir-te, només en què isques i vagis al poble de més al nord, de la comarca més al nord o la de més al sud, i escoltes el parlar, els costums, entendries tantes coses i evitaries tantes discussions que de vegades estan... això... Sí, perden fonament, perquè jo crec que al final persones som un poc egocentristes, no? I l'ego jo crec que és una causa de tots els nostres mals. Sempre volem imposar la nostra raó, la nostra manera d'entendre les coses, la nostra veritat, les nostres propietats, és tot nostre, saps? I no estem encertats. Jo ara trobo molt a faltar a Pepe Mújica, que és un gran referent per mi, i ell parlava de la importància del temps en la vida, no? Que és la moneda de canvi, i en la que el dones compte com va passant un poc la vida i pot ser, això diu Estellés, no? Pobre de béns i ric de dies, no? Quan tens temps d'opció a poder entendre que, gaudint de les coses més significatives de la vida, tenint un poc temps, la vida ja té un altre context i és molt més útil, doncs, tot ho relativitzaries, però cadascú mira la vida de la seva forma, però jo li dono molta raó, perquè em dono compte que quan tens un poc de temps, quan tens calma i tens un entorn de persones que estimes al cobert, com a mínim tens una garantia molt grossa de ser feliç a la vida, que és la meva aspiració, i de relativitzar, com el dic, el pes del ritme de vida que portem avui en dia, de l'obsessió per els diners, ostres, jo crec que n'hi ha coses més importants. Uau, m'acabes de deixar sense paraules. Però tal qual, vull dir, és que ho has descrit, però a la perfecció. Bueno, no ho sé, és la meva manera de... Avui, almorzant en uns amics avui, que també fem la nostra part de filosofia, dia, jo conté la meva veritat, no la veritat, no? Doncs així, és la meva manera d'entendre la cosa i conforme vull adequar el meu concepte vital. I cadascú, evidentment, és lliure de fer el seu, no? Bueno, el que està clar és que al final la música és el vehicle de la teua vida. Això, la família també d'alguna manera està involucrada d'alguna manera, no, sí o sí està involucrada d'una manera o altra en la teua música. I, per curiositat, els teus fills quina música escolten?
Pues de tot, de tot, no També crec de que sí tenir... Però he de dir, mira, és que és molt curiós. T'he parlat de Pau, els altres són Lluc i Ada, també, són més menuts, per tant encara no tenen la tendència a molt desenvolupar en el seu criteri, formen part també de la massa social i a voltes en venen en reggaetons i coses d'aixes, no? Que és inevitable, és que... Però Pau, és que és important això de tindre un vincle en els xiquets i sobretot tindre la ment un poc oberta, no? Perquè ara quan posem una cançó, el meu fill em diu, el major diu, és reggaeton, però crec que t'agradarà. I jo dic, i per què? I diu, perquè té més harmonia, perquè el missatge ja no és irreverent o coses... Clar, quan ja argumenten les coses, jo puc entendre, ostres, és que és veritat, n'hi ha cançons, perquè generalitzem i ho posem tot en el mateix sac, i crec que generalitzar és errar. I n'hi ha cançons que sí que s'han posat molt de moda en el reggaeton, en les quals havíem posat les mans al cap, primer com a pare i després com a creador un poc musical, en el qual no ens sent gens identificat, però per gustos colors, torno a reiterar, però n'hi ha altres cançons dins del reggaeton que dic, pues sí, resulta que el meu fill té raó. Em toco callar perquè té raó. Així que quan es parles has de parlar fins i tot de cançons, de projectes, d'artistes, perquè n'hi ha altra gent que aprofita aquest estil musical i fa lletres molt interessants a tindre en compte. Així que hem d'escoltar i estar oberts. N'hi ha que ser prudents. Hem d'estar oberts a qualsevol proposta musical i ja després ja valorarem. Andreu, quin seria el plan ideal en família per a tu? El plan ideal, és que el tinc molt pendent perquè m'agradaria anar a la Xina i llavors encara no s'ha donat un poc el cas i fer un viatge familiar a la Xina són coses un poc complexes. Jo crec que qualsevol temps compartit, si tenim la sort també d'adequar, dins de 5 i dins d'una família cadascú tenim els nostres gustos, per tant de vegades un poc... Jo crec que el plan ideal és haver aconseguit en un xicotet viatge que tots els gustos de 5 estiguen coberts. Per tant, quan intento organitzar un viatge, que m'agrada molt fer-ho, perquè així aprenc sobre el lloc on aniré, sobre la història de la mateixa, hi ha un dia en el qual jo agafo una visita més turística, de patrimoni cultural, me l'empape un poquitiu i jo faig un poc de guia, en 4 cosetes ahí. Però després, si jo sé que al major li agrada alguna cosa més multiaventura, doncs fem multiaventura. Si a l'altre li agrada més platja, doncs anem platja. Així que intento fer un viatge a gust una miqueta de 5 i fer que cada momentet tinga... I ens fa empatitzar en els altres, ens fa respectar els gustos diversos i jo crec que és complet si quan tornem el viatge ha sigut mitjanament encertat per a tota la gent. I s'han acostumat a això, perquè el que no voldria és que hem estat 4 dies en un viatge que a mi no m'agradaria, igual tenen raó, per tant jo crec que, bé, encara que a mi m'hagués agradat potser visitar una altra cosa, ens cedisc aquest temps en fer que el viatge siga complet en aquest sentit. Ai, mare. I a banda de guia turístic, que ja sabem que Andreu també és guia turístic, hi ha alguna habilitat, algun hobby que tingués que digues, és que això ho ha de saber la humanitat, que a banda de músic... No ho sé. Soc un bon cuiner, faig les millors paelles, no sé. No, ahir no, soc molt bon client o molt bon conversador en taula, m'agrada molt menjar i tastar tots els... M'agrada molt la gastronomia, però no tinc el criteri i gust que pot tindre gent creadora d'aquest àmbit. Soc, jo crec que molt manites. Bueno. Això sí que podria. Jo crec que el treball anterior, que em va fer ser multiempleat també, perquè passava des de fer disseny a fer comptabilitat, acabant arreglant una màquina, m'han ensenyat no només des de pintar un rodillo, sinó a arreglar cosetes, arreglar una llevadora que no tenia ni idea, desmuntar-la i fer-la funcionar. Coses d'aixes que amb calma i paciència... Això ja és molt, No, això de vegades, el que no sé dir-te com. Jo ho faig i després que ho he dit, és com que, no ho sé, una bona energia la que li aportes a l'electrodomèstic i dic, vinga, anem a donar-li alguns anys més a aquesta persona. Tu primer converses amb ell, per favor, això és mutu entre tu i jo, Vas fer-li fotos en cada moviment. Jo no tinc ni idea ni d'electrònica ni res, però sí que s'ha de ser curiós un poc en aquesta vessant i ho ha fet més d'una ocasió, en el motor de la piscina, en la nevera, i ha funcionat, així que... Podem dir que Andreu també és un manites en casa, va. No, però no em contracteu perquè no hi seran les hores, no hi seran. Ai, m'encanta. Andreu, anem a parlar de futur. A mi m'agradaria saber si ara mateixa hi ha algun projecte que ja està veient la llum o alguna cosa que digués en un futur no molt llunyà, jo voldria haver fet això. Són dues preguntes que tenen resposta, les considero un poc diferents. Actualment estem treballant en el 12è disc ja, s'anomenen Els camins que elegim,
naix del desig de poder afiançar un desè aniversari per a mi molt especial, que porta 10 anys treballant amb Blai Antoni i Héctor Tirado, que són els dos productors, músics que m'acompanyen als escenaris i a part de la família. Hem connectat molt bé en la manera d'entendre la vida, en la manera de crear, saps que es passen moltes hores de carretera i portem una dinàmica de treball molt amable i per molts anys més. I tenia ganes un poc d'agrair-los fent un projecte que tinguera a veure en aquests camins que elegim, que és la decisió nostra de treballar junts, el que hem anat evolucionant, madurant com a persona i també com a músics. Això veurà la llum en gener de 2026, tot i que ja hem arrencat un poc una gira en alguna de les cançons. El projecte imminent, perquè encara no n'hem acabat un o ja està rodant el següent, és que com faré 20 anys el 2027, perdó, el que voldria és fer una cosa, un projecte que aglutinara la gent que he conegut justament gràcies a aquesta professió, gent que també li apassiona la música i que tenim molt vincles especials, fer un treball molt col·lectiu, de molta col·laboració, molts duets, coses d'aquestes que puguen mantindre l'essència d'aixes connexions i aquestes amistats que has pogut fent un poc al llarg d'aquest procés. I si em preguntes un poc on m'agradaria haver gravat un disc, m'agradaria gravar un disc en l'exterior. És a dir, i tinc dos dubtes. Un seria Cuba, perquè m'agraden molt els metalls conforme es toquen en aquest ambient. El que passa que sí que és cert que hauria de trobar, encaixar bé la meva música en l'aspecte de música més salsa, que no té res a veure, però sí que han acompanyat a Silvio, podrien trobar matisos. Però m'agradaria també molt anar a Nord-Amèrica, perquè les meves influències sobretot venen d'allà. Entonces trobar un poc o els dos, que seria fenomenal. La qüestió és que sí que és cert que en molts dels projectes sempre dic, ara és el moment, vinga, arrisquem-se, anem a intentar viure no només l'experiència, sinó que la influència estigui enregistrada en el lloc d'origen de la música que a mi m'ha portat tant, també per aprendre i conviure amb la gent d'allí, encara que siguin 2 setmanetes d'intensitat d'estudis. Veurem si la propera entrevista tinc opció de dir-te, ho hem aconseguit. Ai, jo seria molt feliç, que guai, jo podria dir, m'ho va contar en un dia de 2025, que guai. I, ara que diguem que ja eres una persona consolidada al món de la música en València, t'ho dic jo, això t'ho dic jo. És difícil. Quin consell donaries a un xic jove, una xica jove que volen començar a fer música en València, però que tenen por a no saber encaixar bé, a no tindre públic, no sé, aquestes pors que se tenen al principi? Bé, jo matisaria que no li ho diria a una persona que vulgui cantar en valencià, vull dir, qualsevol persona que vulgui començar en la música, perquè començaria dient-li que en funció un poc de la meva manera de donar-te l'opinió vindrà potser fonamentant el que jo he viscut, i no té per què ser així. Pot ser que, com el dic, hi ha gent que estudia a l'ESMUC o en qualsevol tipus d'espais d'ensenyança musical que són en una qualitat que ixen ja en 16 o 17 anys i tenen una qualitat musical que jo no tinc ara, saps? Així que es diria que paciència, molt de treball, que disfruten també del procés, que crec que això contagia, que moltes vegades volem arribar molt pront als jocs, que igual que arribes pront també pot ser que caigues, que és molt difícil trobar un poc l'equilibri, però que s'aconseguís, si realment t'apassionen les coses i eres capaç de trobar, sobretot això, molt de respecte en la gent a la que treballes, en el públic. N'hi ha moltes vegades que encara solem fer concerts i perquè isca tan bé, portem nosaltres el material que fa falta per a suplir la carència d'un auditoriet, d'un poble xicotet que no tenia aquestes possibilitats. El resultat és el que compta, i estimar-te les coses, és a dir, que no siguin massa divos, que la cosa si té que vindre ja vindrà, que estimen el que facin, però que entenguen que al final, quan el poses davant d'un públic, que és el tresor més gran que podran arribar a tindre, han de guanyar en concert rere concert, i això és molt difícil. Crec que un poc començar en la prudència, en la humilitat i en el respecte cap al públic fa que el projecte es consolide, siga ferm i tinga més èxit a la llarga. No sé, jo li diria que treball, constància i sobretot gaudir un poc del procés també. Jo crec que sí, estic pensant-ho conforme vas dient i dic que és que totalment. Ai, bueno, doncs no s'ha acabat. No volia dir-te-ho, però tenim un examen sorpresa. Vinga. Ai, mira, no s'ha assustat. Que no s'ha assustat? Ja, lo que convençut està. Bueno, doncs comencem per la primera pregunta. Prepara't, que és difícil, A veure,
Quina és l'expressió o paraula valenciana que més t'agrada o que més utilitzes o que més t'identifica? Xan-xan. L'expressió valenciana, m'agrada molt ho deia la meva iaia, i ara s'ha perdut un poquitiu, i dient, xico, que templat estàs, no? Templat, és una expressió que a mi m'agrada molt això, i possiblement perquè en recorda ella, en tinc moltes, perquè sí que és cert que fullegen, hi ha una cançó que parla justament de les frases nostres, però ell se'n recorda, li tinc molta enyorança perquè la de dona ho deia molta gràcia i crec que és bonica. Sí, m'ha agradat, m'ha agradat. Segona pregunta, eres més de pagar en efectiu o en targeta? Soc més de pagar en efectiu, perquè soc prou estalviador, per tant, m'agrada controlar les coses. És a dir, quan s'acaba el que n'hi havia a la cartera, doncs ja em fa qüestionar-me molt les coses. Això de pagar la targeta i després vindre la sorpresa em pega prou tort. Sí, preferís que en efectiu. I està perdent-se això, però mantinc encara aquest costum. Quin és el lloc de la comunitat, d'arreu del territori, que més t'agrada? Bueno, casa al final sempre és un... Però he de dir-te que la música aquesta m'ha permès descobrir... Ara quedaré mal en la resta, però la marina m'agrada molt. Possiblement al ser d'interior, el fet de trobar platja, sobretot en hivern, que la mar més possiblement picada o una platja una miqueta més nua, sense massa massificació, com que és més idíl·lica per mi, em dona molta motivació. Crec que podria escriure perfectament un disc, o almenys les lletres, mirant la mar i perdent-me una miqueta en el que m'aporta. M'encanten els capvespres, però els capvespres de mar més encara, així que me n'aniria cap a la costa, sí. Però la marina, no sé, té un caràcter molt natural, tinc molts bons amics allà i mira, vaja per ells també aquesta opinió, no? Perfecte. I l'última. Quina cosa que abans el ficava molt nerviós, que dius, jo no no puc, i que ara, amb el pas del temps, te la prens amb calma, sense pressa? Sense pressa? Bueno, jo crec que la vida, la pròpia vida. Sempre havia sigut una persona prou tranquil·la, però sí que vaig a formar part de la inèrcia d'un ritme social en el qual, doncs això, vaig perdre el nord totalment, intentant arribar a tot sense disfrutar més momentets. Estic en un moment d'aixòs cens, sense entendre massa d'aixes maneres una miqueta de buscar un poc l'equilibri, però crec que he après a relativitzar un poc les coses, abans un poquitiu quan és necessari, però no sé, estic disfrutant molt les coses. Però t'agrada poder dir un partit de futbol, que abans em posava molt, i ara he perdut ja un poc l'interès. M'encanta molt l'esport, però he passat a millor vida tota l'atenció d'aixòs moments, com que no m'identifiquen aquest tipus d'emocions, me n'agraden altres. M'has posat molt a preguntar-te de quin equip eres. Del Villarreal. Ah, mira que bé. Sí. Molt bé, molt bé. Pensava que n'hi havia un altre i anava a dir-te, bueno. Bueno, equip xicotet, molt de la terreta també, quan guanyem ens alegrem molt. Quan perdem, com és algo normal, no? Ai! No. Això està ja anem. Bueno, Andreu, ha sigut un plaer enorme estar xerrant així sense pressa, amb calma, amb tu. Hem descobert, més enllà del cantautor que ja coneixíem, una persona meravellosa, que ja ho veiem en les seues cançons, però jo ja puc donar constància de que així és, així que moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molts èxits. Igualment. Esperem que aquests camins que elegiu tinga molts concerts al llarg d'aquest any que ve. I si vas a Cuba, per favor, avisa'ns. Farem una quedada, un avió, i se n'anem tots junts cap allà. Estaria bé això. Gràcies, Andreu, gràcies. A vosaltres.